Se no té cap amic per a no tenir... Ai, espera't. Ai, és el teu o és el meu? Home, mira, en Fel m'està trucant. En Fel Feixedes. Fel, què tal? Escolta, que jo avui tinc el dia lliure i he pensat, truca en Pep, aviam si vol venir a Arbúcies i anem a dinar. Què et sembla? Ah, genial, genial. Escolta, estic amb la Mari Pau, amiga teva. Que sí. Estàvem buscant un lloc per anar a dinar. Ah, fantàstic. Home, doncs quedem a la plaça i mirem on anem, vale? Sí, genial. Escolta, venim, cap problema. Vinga, va, fins ara, una abraçada. Vinga, fins ara. Però tu creus que jo he de venir? Sí, home, i tant. Home, em sap greu. No, dona, no. Que bé, em fa il·lusió perquè fa dies que no l'he vist al Fel. I tant. Sense pagar amb vergonya d'un comerç. Comença un dia clar, tinc un nou pla. Serà de no deixar de somiar, de somiar, de somiar. Avui comença un dia clar. Mira, què tal? Hola. Com esteu? Què tal? Esteu? Hola. Com va? Estàs? Pep? Benvingut. Com va tot? Hola. Què tal? Pues hola, meu Pep. Què tal? Crac. Molt bé, com estàs? Bé. Aquí, benvinguts a Arbúcies, eh? No? Hòstia, quina il·lusió que sigueu aquí, no? El Fel que m'ha trucat i diu que escolta... Clar, que dic, hòstia, veniu si sou I per aquí. I jo m'he apuntat, clar, estàvem més conegut d'Arbúcies, i un dia haurem de fer algun... posar-hi una banda, perquè és el millor ambaixador que tenim. Sí. Això m'estranya. Només parlo d'Arbúcies, però fantàstic. Saps els calés que m'estovio en publicitat i propaganda? Això li demanaré a final d'any, que pagui. Però aquí el que tenim més que personatges són productes de halal tremendos. No? És que esteu en una zona, en una vall, aquí al Montseny, aquí, és perfecte. Aquí tenim coses que... Maripeu, jo per això venim, eh? Ja m'ho penso, ja m'ho pensava que veníeu per nosaltres. Home, a part de veure-us, a part de veure-us. Penseu una cosa, el fet de ser una vall vol dir que sempre la gent del territori s'ha acostumat a fer-ho tot i a tenir-ho tot. Sí. Això està bé. Autosuficiència, es deia, no? Llavors, a part, els xais també són de ramats de per aquí, el bestiar, el pa de pessic, les botifarres... I un oli, un oli que diuen. És com aquelles cases d'abans que ho feien tot a la casa, no? Un oli, hem d'anar a visitar l'olor del Salà, l'oli Salà aquí. Me n'han parlat molt bé, eh? Ah, aquell oli d'oliva centenària... Això és tremend. A nosaltres també ens han parlat d'un... un pa especial, eh? Bueno, home, l'Arnau. Exacte. Home, l'Arnau, un mestre forner, que té un pa... ha revolucionat Arbúcies, eh? Escolta, ens ho has d'explicar, ens ho han d'explicar, sí. Això. No, ens ho han d'explicar. Heu d'anar-ho a veure, eh? Sí. Ai, no tant. Jo us el deixaré, que tinc altres coses. Fem una cosa, jo vaig a l'Arnau... Ai, marxa i no vindràs, ja. Jo vaig a l'Arnau, vosaltres aneu a veure l'oli... Vinga, va. I després anem a dinar. Vinga, ja està fet. Sí, fem això. L'última cosa m'hi apunto. Va, doncs ens trobem tots allà. Genial. Fins ara. Fins ara, bona gent. Adéu. Doncs res, anem-hi, no? Un nou món, el vent bufa, l'aire es mou i desentela el cos. Ha canviat un vell record. Més càlid i profund, la foscor ara ja lluny et deixa veure clar el perquè de l'endemà. Un nou món, i comença el moviment, la pell inspira el foc que desglaça el pensament. Bon dia. Hola, bon dia. Hi ha l'Arnau allà dins? Sí, ho vaig a veure, eh? Endavant. Bon dia, ei, què tal? Què tal, Fel? Ja li vas fotent? Sí. Quina hora t'hi has posat avui? Avui a les 4. A les 4 del matí, sí. Hem arrencat a les 4 i a tope. I això és cada dia, a les 4? No, el cap de setmana més aviat. Més aviat. Sí, en lloc de dir el cap de setmana descanso, el cap de setmana, com que hi ha més feina, hem de començar més aviat. A les 2, el divendres, i a la 1, el dissabte. Des de quina edat ho fas, això? Des del 16. Jo m'hauria de jubilar abans. Sí, clar. Perquè tots els anys treballats de nit es veu que repercutir. Però escolta, jo tinc la sort de menjar pa del teu. Sí, sí. Mores de la meva família, sí, no? Els meus sogres, els meus cunyats venen tots. I algun secret hi ha d'haver? Bueno... Algun secret hi ha d'haver, perquè és tremendo això. Jo tenia un
treballava amb un home gran, que sempre em deia la millor màquina per fer pa és una cadira. És una cadira? Sí, perquè has de tenir paciència, has de deixar que reposi, el pa d'estar rato reposant, hores fermentant... Al final, no és ràpid. La cosa ràpida no funciona amb el pa. I, clar, l'avantatge d'estar en un lloc així com Arbúcia, suposo, és que coneixes tots els clients i clientes. Sí, però bueno, ja, tu ja saps que jo no soc d'Arbúcia, jo he vingut de fora. Jo, dintre les meves possibilitats, faig de tot. Per exemple, avui, veus aquests? Que els tenim aquí una mica separats. Sí. És integral sense sal. Això ja és que el metge et va putejar una mica, eh? El metge ja va per tu, eh? I llavors això és per posar un bon tall de fuet al mig, no? Suposo, per fer el pa especial i després... Has de fer... La Lola vol els 5 pans integrals sense sal, doncs li fas sense sal. L'altra vol la barra més llarga. Clar, però això, el pa sobretot, ni ara que no ens sent ningú, ni gasolineres, ni supermercats... És el que parlàvem de la paciència. La gasolinera, amb aquelles baguettes estan fetes pim-pam i no tenen crosta... El problema és aquest. Si tu treballes amb fermentacions llargues, tots els problemes aquests de digestions, que la gent diu és que a mi influ quan menjo pa, al final, si té una fermentació llarga, el que fa és que la malla del gluten es desfalla sola. Val. I tu, quan te'l menges, és més fàcil de digerir. I, escolta, tens el negoci aquest, o continuarem els teus fills, o els diràs de fer una altra cosa? Que facin el que puguin. El que puguin. Que facin el que puguin. El meu avi era forner, de Massanes. Jo soc de Massanes, d'un poble aquí al costat. Sí, sí, sí. I pobre sempre em deia, no ho facis, no ho facis, no ho facis, fes una altra cosa, i mira, he acabat fent forner, però bueno. De moment no me n'he cansat, i fa 20 anys ja. No te'n cansis, perquè si no nosaltres no podrem disfrutar de... Ja et dic, la feina és molt maca i molt agraïda. La gent t'ho agraeix pel carrer. Arnau, el pa aquell m'ha agradat, o fes-me'l sense més crosta. La gent t'ho agraeix molt. Tu, escolta'm, Arnau, a mi el que em faria gràcia és que m'ensenyessis una mica com es remena tot això del pa. Sí. Si has vingut a les 3, però ara podem fer... Mira, estava dormint, veus? No hi he pensat. Si ho arribo a saber... Et puc ensenyar una mica a fer... Va. Una tonteria i fem una barra. Sempre m'ha fotut gràcia, això. Mira, podem fer unes barres. Va. Final, veus? Hem de plegar-la sobre si mateix, val? I la tanquem, fem uns cops aquí. Perfecte. I ara, estirar-la. Que rodi. Hòstia, noi. És gustós, això, eh? Sí, és relaxant, eh? És relaxant, això. Això sí, Fel, ens ha de quedar una miqueta més llarga, eh? Ja ho veig, que tu la tens més llarga que jo, punyetero. Bueno, això... Sembla molt fàcil, quan ho veus a fer, tu. Aquesta podria ser per la teva sogra, demà. Hòstia, ara que sí, després ho dius que la faig jo, segurament no la trobarà bona, eh? Les sogres sempre són complicades, que estiguin contentes, eh? Perfecte. Com dia a dia perdem el camí, entre milers d'històries lluny a prop d'aquí, que queden amagades dins d'alguns forats, sotmeses a interessos amagant veritats. Sentim la veu de dintre que ens demana crits, poder fer alguna cosa al treure tants neguits, buscant la força per eliminar la por, canviant el conformisme per més il·lusió. Som la pell, som l'ànima, la veu constant... En Ramon... I el Tomeu, aquí. Qui és el Tomeu? El gat, mira. Que maco! Mira, està panxa amunt. Panxa contenta, Tomeu. Ramon, què tal? Com anem? Hola, bones. Bon dia. Jo estava aquí amb una Marieta. Molt de gust. Molt bé. Bon dia. Què tal? Encantada. Com estem? Cuidant les oliveres. Sí, mirant que tot estigui bé. Molt bé, molt bé, molt maco les teniu. Com ha anat la collita aquest any? Bé, estupendo. Ha tingut un any. Esteu contents? Ha sigut un any que ha sigut molt encarregat, han fet molta qualitat, sí. Quin temps té aquestes oliveres d'ara? Aquestes que veiem aquí tenen 10 anys, són plantades el 2013. Però la planta mare, de la que provenen, no sabem l'edat que té. Segurament tindrà 100 d'anys. Tenim registre documental des del 1500. I com es diu aquesta oliva? Aquesta oliva es diu Salà d'Arbúcies. Salà. Antigament aquesta oliva es posava amb aigua i sal. Ah, l'has de posar a la taula. Era aquella seca, aquella oliva seca. No, seca no. Aquesta era de les grosses, les que servien per menjar l'amanida. Sí, sí. Ah, molt bé, molt bé. Quan la vam analitzar vam veure que tenia un oli de gamma alta i la vam recuperar per fer oli. En el molí fem dues varietats d'oli. El que és el Salà d'Arbúcies, que és el nostre, el d'aquí,
i fem una segona marca que es diu OVA, que vol dir oli de varietats antigues, que la fem amb quatre varietats d'olivera catalanes. Però portem l'oliva aquí per fer. Quines varietats? Mira, hem triat l'Empeltre de Gandesa, sí, l'Argudell de l'Empordà, sí, la Vera del Vallès i l'Arbequina. L'Arbequina ens va molt bé perquè ens dona una base dolça. I llavors les altres varietats donen aroma. Ja. I aquesta que feu, aquesta del Salà, com la definiries? Quin aroma té aquesta oliva? Mira, els italians en diuen que fa un oli pomodoroso. Ah, pomodoroso. Vol dir que té molt gust de tomaquera. Sí, sí. Ah, molt bé. Perquè això... pomodoro és la tomata en italià. I bo. I boníssim. I bo. Llavors, els que tenen l'aroma de tomaquera s'han considerat dintre del grup dels escollits, del que agrada, dels que dona qualitat. Genial, genial. És a dir, que el gust, diríem, que té gust de tomata? Té gust d'oli. Evidentment, evidentment. Però els aromes que dona són, bàsicament, tomaquera, alfàbrega, menta, caram, dona una mica de fonoll, dona molt de carxofa, realment és un oli molt i molt bo. Quantes oliveres teniu en total? Perquè aquí n'hi ha unes quantes. Aquí n'hi ha unes 200 en aquest tros que veiem. Aquí 200? Sí. En total? En total 10.000. Déu-n'hi-do. Sí, que provenen d'on. Ja podeu fer producció, i tant. De petits brotets que hem fet arrelar i estem recuperant el que ja hi havia hagut. Aquí fa 70 anys o 80 anys hi havia 7 molins. 7 molins d'oli. Sí, i van desaparèixer, ni un. Gairebé tot arreu, I degut a què? El 56, l'any del fred, mata les oliveres, s'abandona el cultiu. Ja està, clar. I amb 60 anys ens ha desaparegut de la memòria. Clar. No ens en recordem ni qui hi havia oliveres, ni qui hi havia molins, ni que es feia oli. Fins que es va trobar aquest tresor una altra vegada. Es va trobar per casualitat, sense buscar-lo, i realment ens vam decidir. Doncs anem a veure el molí. Molt bé. I vull saludar. Ah, m'ha marxat el Tomeu. Sí. Pensava que estava aquí. Tomeu! No deu ser gaire lluny. No li deu interessar l'assumpte de l'oliva. Ara potser vindrà recollint-lo. És que m'ha sentit moltes vegades. Jo volia saludar el Tomeu, que estava aquí tot content. Ens despertem amb la calor del sol escalfant-nos la pell. No sabem quin dia és. Ens fem petons dins dels llençols i amb despentines els cabells. Et faig 10 fotos de carret. I no vull marxar mai d'aquesta costa amb tu i dels nostres dies guais. Sentir la por de començar a trobar-te molt a i dormim sota l'ombra d'un cirerer. Posa'm una flor sobre l'orella i anem a Planoles a fer una excursió. Menjarem un gelat a una cala perduda i dormirem a la platja del sud. Posa'm una flor sobre l'orella i anem a Planoles a fer una excursió. Menjarem un gelat a una cala perduda i dormirem a la platja del sud. Ai, quin bé de Déu! Ai, que bonic! Això es menja? Ai, quin olor! Això, quasi tot! Si no, per al pessebre. Sembla un pessebre, és veritat. Que bonic, eh? Ai, que bonic! Doncs res, aquí comencem amb una torrada, això és un dels clàssics. Cansalada de coll feta a baixa temperatura, unes làmines de tòfona i oli de salada aquí d'Arbocés. Mm. Víctor, una pregunta. Com estàs tan prim cuinant tan bé? Massa feina. I que duri. Clar, que duri. Molt amable, gràcies, eh? Bon profit. Doncs gràcies, Víctor. Quina meravella. Com es nota l'aroma d'aquest oli, eh? Que bo. L'oli del Salà. Hem anat a visitar el molí. És de les coses que estem més orgullosos. Molt bonic, eh? Cada... És molt bonic. No. Okay. Abans érem coneguts pels autocars i ara hi afegim l'oli. Que també, eh? Que també, que també. Jo he quedat impressionat, eh, amb lo de l'oli. La recuperació d'una sola olivera tenint ara 10.000. A més, la quantitat de gent que hi ha involucrat amb tot això. No? Gent que està recuperant terrenys dels avis que els tenien abandonats i estan plantant oliveres. I això és molt xulo. I molta gent jove, que a vegades, hòstia, en pobles petits costa trobar sortides. Jo penso que això... Mira, Ramon ho viu amb passió, perquè vam començar d'això des del moment zero,
i per tant ha pogut anar desenvolupant-ho tot. I el fet de veure créixer una criatura és com un fill, no? Com un fill teu, que ho diu. Se li nota molt, eh? Sí. Doncs això és un dels clàssics de, que dic jo, de la selva, Mar i Muntanya. El protagonista, encara que sembli l'Espardenya, és la mongeta del ganxet d'Arbúcies. O sigui, a part nosaltres de cuinar, el que volem fer és també reivindicar el nostre territori. Aquí feu mongeta del ganxet, sí. També? Ah. Ara la provaràs i sí, a veure si t'agrada. Jo m'atreviria a dir que va néixer aquí i es va expandir. Ja. Deixem-ho així, no? I bé, fem unes mongetes del ganxet amb una picada de pistatxo, l'acompanyem amb una mica d'orella de porc, a les espardenyes, i una mica de piparra per donar aquestes cides i per netejar. Jo ho veig. Aprofites. Gràcies. Gràcies, eh? Escolteu-me, això està autènticament deliciós, eh? És per enyorar aquest plat. La combinació amb l'orella de tocino... Boníssima, boníssima. I la mongeta del ganxet, realment. Està. Alcalde. D'Arbúcies. Sensacional, eh? D'Arbúcies, sobretot. D'Arbúcies, sí, home. Amb això sóc molt endogàmic, ho reconec. No, no, ben fet. És que si no defenses casa teva, no? La defensarà. L'únic aquí, això que deia l'alcalde, tenim els autocars i no és una cosa que és massa coneguda perquè no és de consum de la gent del carrer, no? Mm. La gent puja un autocar i no sap que està fet aquí, no? I en canvi els arbociancs, jo no hi he treballat mai aquestes carrosseries, però quan veig un autocar, quan volto, sempre miraríem si veig... Sí, has fet Arbúcies. Fet Arbúcies, ara. Perquè aquí. Tu abans em deies quants autocars podien sortir aquí. Aquí havien sortit a la setmana 20-25 autocars, en èpoques bones, o sigui, 80... Ara estem arribant una altra, altra vegada. Sí. Les quatre empreses carrosseres, que són de les úniques d'Europa que fabriquen a mida, a gust del consumidor, són familiars. Alguna okay. Fins a sisena generació. Per això tenim tant èxit aquí a Arbúcies amb clubs ciclistes, clubs de futbol, clubs de bàsquet, gent d'aquesta, no? Perquè fan l'autocar per ells, els hi posen aquelles sales de massatge, fins i tot, cuinen, ostres. Hi ha llocs que cuinen... Sí, sí, sí. Hi ha un autocar fet a mida. Autocar, sí, sí. És que només, no, a part de l'autocar, és totes les indústries petites que treballen per aquestes carrosseres, no? Des de fusters, que també tenen una part del seu negoci dedicat als autocars, els que tapissen, els que no sé què, i llavors tres quarts de parts del poble viu de la indústria carrossera. I això és un fet bastant desconegut arreu del país. Quan jo dic soc d'Arbúcies, hòstia, sí, allà hi han vingut, no sé què... Sí, allà fem autocars. La gent no ho sap. La gent no ho sap i n'estem molt orgullosos d'això. Caram, quina meravella. Ai, que bonic. A més, la presentació és molt maca. Molt bé. Víctor Il·lustres. Aquí la parcel·lada. És la nostra llebre a la Rullal. També dels nostres caçadors aquí, arbociecs. No, no és veritat. Que no, m'hi escosi, doncs hidro. Sí o no? Ja li pots dir. Hòstia, aquí també sí. Teniu caçadors? Sí, molts. Tenim dues colles de senglaners, una colla de llebrers, i a part tota la gent que va per allà. I també tenim, també tenim de la ploma. Estàs tenim la colla de la ploma. Estàs portant el quilòmetre zero a l'exageració, eh, Víctor? Ah, no. Tremendo, eh, això. Jo me n'alegro molt. Ho intentem. Me n'alegro molt, Víctor. Si no ho fem nosaltres, ningú ho farà. Sí, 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 però ho trobo sensacional. És el recalcar el que és nostre, que això és alguna cosa que sempre dic que hem d'aprendre dels italians. Que per ells tot és el millor. Nosaltres a vegades ens oblidem. Sí, senyor. I algun, per algun lloc hem de començar. Sí, això estàs tu, no? Per exemple. Molt bé. Fantàstic. Gràcies, Víctor. Gràcies. És que amb totes aquestes muntanyes sí, sí. I bolets també n'hi deu bé aquí, clar. No. Ah, no? No. No hi ha ni un bolet que ningú vingui. Que no. Ah. No em dic res. Quina meravella. Deliciós. Que aquesta mateixa llibre la faig jo a casa i no val res, eh? Ah, no, no, ja m'hi diu, que hi ha mans, que treballin això. Home, el que dèiem, que un poble si tinguem una estrella Michelin... Home. És de les altres coses que ha posat a la bandera d'Arbúcies al mapa, saps? El fet de ser una vall ens ha fet sempre ser molt autosostenibles. Sí, sí. I tenim, com aquell que diu, de tot. I ho tenim a quilòmetre zero. És el que comentava. Llavors, aquí, i trobes, a més, un restaurant com aquest, amb un cuiner com aquest, ja dius... Sí, sí. Te treus el barret, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí.
Roqueta? Quasi. Aquí ens anem a la part de Mallorca. Jo, tota la part de Barc, Manfell ja sap, jo som de Mallorca, i ara estem a Matances. Allà el que fem són unes coques amb sucre, anís i sobrassada fresca. Llavors nosaltres intentem fer una versió, que és el xuxo de sobrassada, anís i sucre. Oh! I és un dels postres. Oh! I acabaríem amb això. Oh! És de règim. De quina part de Mallorca és? Serra Tramuntana de Pollença. Pollença. I tocant Formentor. Ara tastarem el joia de la corona, el que us hem estat explicant, el salat d'Arbúcies. El salat d'Arbúcies, tots els olis s'han de tastar amb copa per trobar tots els seus atributs, però després ens els hem de menjar. Llavors, quan nosaltres ara l'escalfarem una mica, i quan el tastem, el que primer farem serà treure el vidre de rellotge i olorar-lo, és la primera part del tast. Sí. És com si fos un concurs, sí. A veure quins... Estic nerviosa. Jo també. Sort que ja l'he fet un parell de cops, aquest tast. Aquest any és molt bo, és una collita excel·lent. Bé, ara traurem el vidre rellotge i l'olorarem. Oh, per favor. O sigui, fixeu-vos que abans d'arribar al nas a la copa ja el sentim, eh? Sí, sí, i tant. És intens, eh? Això és un fruitat. Fins i tot constipats, eh? Fins i tot constipats. És intens, eh? Hòstia, fa olor de pa amb tomaca. Saps? Ja hi veieu pa i tot, ja. Ja hi veieu pa i tot, eh? Sí, senyor, sí, senyor. Però tenim el forner, eh? Sí, exacte, doncs això, és la combinació. Ho tanquem tot, ho tanquem tot. Ostres, sí. I el pomodoro, no? I el pomodoro. La tomata. La tomata. Sí, sí, tomata. Ara, quan ens el posem a la boca, doncs notareu els astringents i els gustos lligats a l'oli. Fixeu-vos que és amargant, és picant. Ara comença a picar, eh? Sí? Oh, que bo. Ara comença a picar aquí, eh? Ja hem begut oli. Ja hem begut oli, eh, Pep? Has hagut de venir a Arbúcies per beure oli, eh? Ui, una mica, sí. És veritat, eh? Això és molt positiu. Això és molt positiu? Molt positiu en els olis d'oliva, sí. Realment això són antioxidants. No notes com un rejuveniment? Ara mira, de cop i volta... Va, has crescut el cabell i tot, tu. Primer plano, que hem rejuvenit tots. Tu has de recomanar tranquil·lament el pa amb oli. No, nosaltres fem les coques de forner que porten l'oli i això, les fem amb l'oli d'Arbúcies. Perquè al final tot queda a casa. O sigui, feu coques d'oli? Bueno, la coca de forner porta oli, porta sucre i això, i l'oli el fem servir, tot el que fem servir oli d'Arbúcies. Ara feu un pa que es diu Montseny. Sí, jo m'agrada tirar cap a casa, sempre. Oli d'Arbúcies, doncs vam fer un pa nou que hem recuperat varietats antigues de blats, Florens Aurora i pans moltes a la pedra, i dic, com li direm aquest pa? I estàvem allà i dic, doncs pa del Montseny, i és clar, el pa millor, del Montseny. Impossible. Sí. Aquí el que s'ha de fer des de l'Ajuntament, jo penso, són excursions a Arbúcies amb autocar fets a Arbúcies. Exacte. I que vinguin a tastar el pa de Galarnau amb l'oli d'en Ramon. I llavors, per rematar-ho, jo faig una actuació. Sí, que doncs. I no ens deixem res. I llavors en Pep tocarà alguna cosa. Exacte, saps? I ja no ens deixem res, eh? Tenim el cap de setmana complet. Queda calma. Giuseppe. Home. Ara ve la sobretaula. Vinga. Bona tarda. Hola. Ben menjats i ben beguts, ara ben musicats. Has de fer un tast d'oli després, Giuseppe. Ja. Ploraràs, eh? Ploraràs. Doncs farem una polca, la polca de l'os. Vinga. Mestre. Un, dos, tres, quatre.